fer avui aquí, sabeu? Experimentació, mireu quantes coses tenim. Tenim això. Uala! Què és això de color blanc? Ens podem embrutar les mans, la podem provar. No està molt bona, però la podem provar, mira. Com es deu dir això, Núria? Com es diu? És una farina que té un nom que es diu maicena. Però és com una farina, veieu? Una farina que es diu maicena. I amb aquesta farina podem jugar. Podem jugar amb aquests gots, podem fer així. També podem utilitzar això. Sabeu què és això? És un embut. Qui sap dir embut? Qui ho sap dir? Embut. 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 Podem ficar la maicena per aquí, pot baixar per aquí. És un setet. Tenim diferents colors. Tenim aquest que és aigua amb color groc, tenim aquest que és aigua amb color vermell, tenim aquest que és aigua amb color verd. Anirem a la taula i agafarem el color que més ens agrada, sí? I després vindrem aquí, allò, i l'abocarem dins de la maicena, dins dels gots, amb l'embut, on vulguem. I amb les culleres també podem jugar a remenar, a fer pastetes, el que vulguem. I més tard agafarem la maicena amb l'aigua de color i posarem aquí dintre, amb això. Sabem què és això? Una glaçonera. Mare meva, avui quin dia de coses, eh? Sabeu dir vosaltres glaçonera? Glaçonera. Glaçonera, hem après experimentació, maicena, setrill, embut, glaçonera, mare meva. Combinem tots els foradets amb la cullera o amb les mans, com vulguem, tot ple, tot ple, tot ple, tot ple, tot ple, i ho taparem així, tapat. I li portarem a la Juani, Nora, Nora, li portarem a la Juani. Després, les coses estan fredes o estan calentes? Calentes. Al congelador? No. Congelades, les coses estan molt, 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 molt fredes, congelades. I un dia tindrem una sorpresa. Nora, que tindrem una sorpresa un dia? Sí. Vale, tenen aquesta a la Clara. Molt bé. A la Clara. Què passa que es deia aquesta reina que tenen? A la Nora. Ai, mira, la Nora està aquí, Helena. Oh, sí, mireu. El Daniel. Mira, diga jo. Diga jo. La Martina. Pel Roc. Pel Dani. El Dani, mira el Dani. El Pau. Depende de mí.
Sí? Una cara content. És molt, molt divertit jugar amb la maicena. Mira, jo també. Very well, Clara. Dracs i vaixells, veniu a la taula de color verd a buscar el setrill d'aigua. Mira. Come on here to the table. Very well, Pau, very well. Come on, Martina. Okay, come on. Very well, Elena. Okay. De color verd, el Pau i la Martina, de color verd. I l'Helena, quin color t'agrada a tu? Ok. Color groc? Color groc. Ok, well. I la Laia de color verd. I el Dani de color blau, el Daniel. Alex, take one bottle with water. Take one, Alex. I a l'Àlex, quin color t'agrada, Àlex? Take one bottle. Color vermell. Nora, come on, Nora. Clara, tu quin color t'agrada? Come on, take one bottle with water. Clara, agafa un setrill. With colors, okay? A color groc, la Clara i la Nora, quin color t'agrada? Take one, choose one, please. Okay, Clara. Clara, choose the yellow. El groc, la Nora. Okay, Nora, the yellow too. A qui li encanta? Que fas plans per tenir tot mirat si el món es mou, que em puc estar aturat. Hi ha tantes coses a fer i em queda tan poc temps per fer-les, tantes coses a fer, llocs per recordar, llavis per besar. Les soneres amb la maicena i l'aigua. Li hem de dir, Juani, sisplau, que ens pots guardar la glaçonera al congelador? Sí? Mira com ho dieu vosaltres. Juani, sisplau, que ens pots guardar la glaçonera al... A on? Congelador. Sí? Vinga, esperem que arribin tots. Un moment. Vinga, Pau, que t'esperem. Estàs content, eh? Piquem a la porta. Fort. Dani! Ui, Dani. Dani! Què li hem de dir a la Juani? Bon dia. Juani, sisplau. Au. Que ens pots guardar la glaçonera al... A on? On ho necessitem? A la nevera. Al congelador. Ah, molt bé, molt bé. Gràcies, Juani. De res. Guapos, molt guapos. Molt, molt. Ja està molt fred, eh?